Els accessos al circuit de Catalunya a Montmeló han estat col·lapsats durant bona part del matí. El Gran Premi de Catalunya de motociclisme ha tornat a convocar milers d'aficionats i s'han tornat a batre rècords d'assistència. Del que ha passat dins del circuit en parlarem d'aquí una estona en el temps d'esports. Ara ens fixem en el que ha passat fora. La nit, soroll, curses improvisades i vigilància policial. I aquest matí, les 1001 infraccions i imprudències per intentar arribar a temps. Estamos preparando el día, parece que va a apretar hoy el sol y venimos de Cantabria. Allí no aprieta tanto como aquí, parece. El Gran Premi de Catalunya de motociclisme al circuit de Montmeló ha concentrat en aquesta edició més de 100.000 aficionats i molts han vingut de força lluny. Hem vingut de Marsella, som unes 50 persones. Venim cada any a veure la cursa de motos, és un ritual, és com una religió. A 2:15 del matí hi ha hagut les màximes retencions per accedir al recinte, amb 5 quilòmetres de cua des de la sortida 14 de l'AP7 en sentit nord. Per evitar passar tanta estona a l'entorn de Montmeló, els aficionats se les han enginyat de diverses maneres, però tothom ha hagut de tenir paciència. No, hay que hacer cola. Si eres hombre, hay que saber hacer cola. ¿Cómo está esto, no? Eso está muy bien, yo voy a volver el año que viene. Lo ideal es alquilar una moto. Si no tienes moto, pues bueno, pues pillas una de estas de alquiler que salen relativamente baratas y para venir. Minuts abans de les 11 del matí, els nervis per intentar accedir al recinte s'han accelerat i molts conductors han optat per fer imprudències, com aquests nois que anaven 3 en una moto. A més d'aquesta, també s'han vist imprudències tan perilloses com circular en contradirecció o travessar la C-17 a peu. Sònia Poll, TV3, Montmeló. Cremar pneumàtic, fer soroll i arriscar-se amb tota mena d'acrobàcies. Això és el que busquen molts aficionats a les motos la vigília del Gran Premi. La nit convida a passejar pels voltants del circuit com en altres edicions mentre es respira olor a benzina i a goma cremada. Venen de qualsevol racó del món i llueixen motos de totes les cilindrades. Però per molts, la presència de tants efectius policials és exagerada. Yo no había visto nunca tanto control, han cortado absolutamente todas las rectas, ya sea de polígono, ya sea de ciudad, ya sea de pueblo, infinidad de cada cruce una patrulla de los Mossos d'Esquadra. O sea, nunca había visto tantísimo control policial. I a la vez tan poca seguretat, És l'any més dolent de tots. L'any passat també ho van limitar-ho, però la gent va fugir cap als polígonos i es disfrutava molt. Aquest any és pèssim. Alguns, però, no dubten a posar les seves motos al límit. A mí me da igual, como se rompa, otro motor y otro. 2 días al año y esto merece rustir las motos, está guapísimo, yo qué sé. Pels aficionats a les motos, aquesta nit prèvia a les curses és la gran festa del motor. Diuen que haurà quedat una mica deslluïda per les moltes mesures de seguretat i també per la col·locació d'aquests murs de pedra que retallen les distàncies a les rectes. De tota manera, molts d'ells han seguit intentant això d'aixecar roda. Tot i haver tancat l'accés a 2 polígons propers, uns quants aficionats han trobat a pocs metres el lloc ideal per demostrar les seves arriscades habilitats. I així han estat fins a altes hores de la matinada o fins que s'ha acabat la benzina. Víctor Prats, TV3, Montmeló.